Bon dia a tothom, benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99, la darrera tertúlia de la temporada, una tertúlia feta per gent de la generació de 1999. Avui amb l'absència d'en Lluís Meia, que a darrera hora no ha pogut venir, iniciem ja la tertúlia número 87 i tanquem la temporada parlant de futur. Anirem fent posició per posició d'alguns jugadors, destacant els noms més importants, parlant del Barça, esclar. A la porteria sembla que no hi haurà moviments. Ràpidament, canviaríeu el rol dels porters a les diferents competicions? Jo diria rotundament un sí, crec que se li ha de donar més minuts a Ter Stegen. Sí que és veritat que els dos porters per mèrits han fet molt perquè tant Bravo com Ter Stegen han jugat a un gran nivell, però també s'ha de tenir en compte que Bravo té 33 anys i Ter Stegen en té 24 i que el futur porter del Barça és Ter Stegen i no pas Bravo, i és per això que crec que com més minuts millor per ell. Jo estic totalment d'acord, crec que Ter Stegen ha de jugar l'any que ve a la Lliga. Aquesta temporada ja final s'ha lesionat Bravo i Ter Stegen ha demostrat que ho pot fer perfectament i crec que Bravo ha d'anar deixant lloc a Ter Stegen perquè està demostrat que és un gran porter de futur. Sí, jo crec que igual que vosaltres, Ter Stegen ja té que jugar a les tres competicions, no la Lliga, la Copa a la Lliga de Champions i deixar Bravo a la Copa. Sí, jo crec que seria la rotació més lògica de porters. Defensa, hem parlat de la defensa. Com afecta la sortida d'Alves? S'ha de fitxar un lateral dret, segons vosaltres? Quina opinió teniu al respecte? No, jo crec que no, ja tenim suficient per a l'Aleix Vidal, que per això es va fitxar l'any passat. Home, a mi m'agradaria confiar realment en Aleix Vidal i Sergi Roberto, perquè són dos jugadors formats a Can Barça i a més catalans, i la veritat que jo personalment confiava molt en el rendiment de l'Aleix Vidal, però de moment no s'ha demostrat que, si és jugador pel Barça o no, i realment si no fitxes a ningú jo crec que és un risc, però evidentment si t'arrisques a vegades pots sortir guanyant però també pots sortir perdent. Jo crec que Aleix Vidal pot fer-ho bé en aquesta posició, no ha jugat molt però des del club sembla indicar que confien en ell. Sergi Roberto, tot i no ser la seva posició, ha jugat molt bé de lateral. Si hagués d'apostar algú potser seria Héctor Bellerín, però sortiria molt car i no sé si és el més indicat, no ho sé. Home, evidentment Héctor Bellerín jo crec que seria un fitxatge molt bo perquè a més té unes característiques que pel Barça van molt bé, és un jugador molt ràpid que arriba molt bé amb atac. Jo crec que és el lateral perfecte, segurament dret que aconseguiria el Barça, però com has dit, si no es fitxa ningú s'ha de confiar a veure el rendiment de l'Aleix Vidal. Jo crec que Sergi Roberto s'ha sentat aquesta última temporada com a lateral quan Alves faltava, jo crec que va jugar, va donar un gran rendiment. El cas de Marc Bartra, què faríeu? Bé, jo crec que ha de tenir minuts, si no pot tenir aquí. Avui es parla de renovació i cessió, jo crec que estaria molt bé perquè si no ho pot demostrar aquí, doncs que ho demostri fora i torni amb més força. Home, a mi realment és una situació que em fa pena perquè Bartra és un jugador que sempre que ha jugat a mi personalment m'agrada molt i trobo que ha donat molt bon rendiment, però també entenc la situació del jugador que tenim pocs minuts vulgui marxar i com has dit tu, jo crec que la millor opció seria fer aquesta renovació més cessió i realment veure si en un altre equip hi ha oportunitats, és un central que val la pena i d'aquesta manera també no deixar-lo escapar per 8 milions, que jo crec que deixar escapar Bartra per 8 milions seria un pecat. Sí, jo a mi em fa ràbia perquè des que està Luis Enrique s'ha carregat a Bartra. Tampoc ha jugat ni amb Tata. El Tata realment va tenir bastants minuts. Es va carregar el Sergi Roberto, del migcampista, i encara perquè Dani Alves el va lesionar i no confiava tampoc amb l'Aleix Vidal, però perquè tampoc tenia recanvi per Alves, va tindre que ficar alguna opció, va ficar Sergi Roberto, però si no també s'hagi carregat. Però, clar, la primera temporada de Luis Enrique sí que és veritat que Sergi Roberto no va acabar de jugar bé, però aquesta temporada jo crec que està de gran encert. Jo crec que l'exemple de... El que vull dir de Bartra és això, que amb un altre entrenador, Marc Bartra, per mi seria titular en el camp del Barça. Ja que hem parlat de Sergi Roberto... Per tant, millor que marxi. Sí, que faci el traspart, com va dir Rubén Martínez, que faci això que vagi cedit, que torni. Perquè si no, si tinc que tornar a pagar per Marc Bartra... Sí. Centrals, quin central fitxaríeu? Entrenador? No, central. Sí, t'agradaria, no? Un fitxatge al centre del camp, quin central? La defensa. La defensa, quin fitxaríeu? Bé, jo crec que marxa amb Bartra, és evident que s'ha de fitxar algú perquè Vermaelen crec que marxa i... Noms? Doncs jo sempre he dit que Laporte crec que és el millor defensa pel Barça.
però sembla que té peu i mig al Manchester City de Pep Guardiola i es parla de Marquinhos. És un jugador que, tot i que no és titular al PSG indiscutible, és molt ràpid, molt tècnic i jo crec que podria fer-ho bé i fins i tot, en l'hipotètic cas que no es fitxi cap lateral dret, Marquinhos pot jugar també de lateral dret. Pau? Bueno, a mi m'agrada molt un jugador que no té tant nom, que és un Titi del central de l'Olímpic de Lió, que és un jugador molt jove que et sortiria bastant millor de preu que Marquinhos, ja que aquest any el pressupost del Barça sabem que és limitat per fitxar, i realment per característiques un central que segurament hagi de jugar al costat de Piqué, que és el central que es busca, ha de ser un central ràpid, i jo crec que amb aquesta és la característica més important que té aquest central, i realment jo crec que seria un fitxatge molt bo si ho féssim. Adrià, per acabar la defensa. Jo crec que la Lliga Espanyola mica en mica va prenent més forma física com la inglesa i tindran que anar a fitxar un central físic com seria per mi el Zoma, aquell del Chelsea. El problema amb centrals així, per això torna a ser el preu. Sí, amb un pressupost de 60 milions, si et gastes 40 per un jugador... Jo crec que la gran inversió d'aquest estiu posaria la mà al foc que serà per un central, per tant no descartaria una inversió. Bueno, i un quart delanter també el necessitem. I de moment Robert Fernández ja va dir que el pressupost és el que és, però pot canviar perquè... Home, si es venen jugadors, clar. Un jugador en qualsevol moment pot entrar al patrocinador que ha d'arribar. Sí. Seguim pujant al camp, mig del camp. A part de l'arribada de Denis Suárez, espereu algun canvi? Com veieu el mig del camp del Barça pel proper any? Jo l'any que ve confio en Luis Enrique, que farà minuts a Arda, ja que molta gent ha criticat Arda Turan, però és que Arda Turan va vindre a començaments de gener, quan l'equip ja estava rodat, quan tot, i per ell era nou, era com començar per setembre, és a dir, aquesta entera fa la temporada, fa tot de nou, i jo crec que serà un jugador important pel Barça. Bueno, Denis Suárez jo crec que és un reforç molt important perquè pot jugar tant al mig del camp i també segurament en molts partits serà segurament el quart davanter aquest que busca el Barça, i si hem de fitxar algú més jo apostaria que no, perquè com ha dit Arda Turan hem de veure si podem confiar o no. Jo sincerament no hi confio gaire, amb el que sí que crec que Luis Enrique té molta confiança i és un jugador jove que encara pot donar molt és Rafinha, si les lesions ho permeten, i jo realment crec que Rafinha pot ser la gran incorporació per l'any que ve, entre cometes parlant. Sí, jo també estic d'acord en que Arda ha de fer l'any que ve l'explosió aquí a Can Barça. Sergi Roberto i Rafinha seguiran tenint confiança, l'arribada de Denis Suárez, i si arriba algun central potser Mascherano pot fer més de suplent de Busquets. Per tant, jo crec que al mig del camp és una posició que no cal fer una inversió jo vull dir, important. Quan diu el Pau que si Denis Suárez té que fer de quart davanter com a substitut d'un dels tres, per això no juguis, perquè... No, però és com Rafinha, són dos jugadors que els pots anar rotant entre jugar davant, jugar al mig del camp, i segurament jo diria que el que ha faltat aquest any és donar alguna rotació al trident, que jo crec que seria important de cara a l'any que ve en partits així de Lliga, per exemple, quan jugues contra, no sé, si puja el Leganés o contra un Alavés o així, partits que els hi pots donar perfectament suplència a un dels tres de dalt, i jugadors joves com Rafinha o Denis Suárez que tinguin l'oportunitat de jugar. I així jo estic convençut que es fitxarà un davanter, per tant Denis Suárez jo crec que jugarà més al mig del camp. Però és que em refereixo, imagina't el dia de la Copa del Rei, que Luis Suárez es va lesionar, va entrar Rafinha, no? Què va fer? Què va portar en atac Rafinha? No va portar res, això necessitem un accent... Parlant del mig del camp també destacaria la renovació de Busquets, que per mi clarament és un dels pilars del Barça, renovat fins al 2020, si no m'equivoco, i amb una clàusula de 200 milions, que realment és una gran notícia pel club. Atac, fitxaríeu a Nolito per 18 milions, i si no és el cas, qui fitxa? Nolito, per fitxar Nolito me'n vaig a... Repesco Pedros, que per fitxar Nolito... Totalment d'acord, per l'edat i jo crec que la qualitat del jugador no és un jugador pel Barça, i més si s'ha de pagar 18 milions, i és el que he dit abans, entre Rafinha i Denis Suárez crec que la posició ja està coberta. Jo crec que el preu és el que tira una mica enrere, perquè Nolito és un jugador, jo crec que amb talent suficient per ser el quart davanter, té molt de xut i té gol, ja coneix el Barça, i sobretot Luis Enrique li té molta confiança. Ara, jo crec que la directiva, abans d'invertir 18 milions amb Nolito, intentarà buscar un jugador més jove, però si vingués tampoc estaria... Jo, bueno, estem dient que ara mateix el Barça està passant un bon moment econòmic
i gastar-te 20 milions d'euros per un jugador que no li toques una castuga ni tot. No, clar, és això, i més que res, gastar-te 18 milions d'euros per un jugador que saps que serà suplent segur perquè els tres de davant són intocables. I el bo que era el bo és això, és agafar un jugador jove perquè a poc vagi agafant minuts i no un jugador ja experimentat que a la banqueta jo crec que es podriria més que una altra cosa. Molt bé. El Barça per mi es va equivocar venent a l'Aston Villa a Adama Traoré. A mi em semblava un gran jugador, però de moment a l'Aston Villa tampoc és que... Molt bé, ja per acabar aquest bloc, abans de la càpsula esportiva, parlàveu de jugadors joves, posaríeu algú del filial i si cediríeu algun jugador també, de la plantilla. Bé, jo del Barça B crec que l'únic jugador ara mateix que podria tenir fitxa de primer equip és Samper, que tot i que tampoc ha destacat molt perquè ha jugat una categoria que no és pel seu estil, jo crec que és un jugador amb qualitat per jugar. Ara, potser hauria de provar en algun equip de primera. Halilovic. I Halilovic el seguiria cedit i Munir també crec que se l'ha de cedir. Si jugadors cedits és el que has dit, és Munir i Halilovic que s'han de cedir. Bueno, Halilovic diuen que vendran en una opció de recomprar el València. Munir és important que se'l cedeixi perquè tot i que no ha fet la seva millor temporada, segueixo pensant que és un jugador molt jove encara amb molt recorregut per davant i com has dit, Sergi Samper és un jugador amb qualitat suficient per pujar al primer equip, però també segurament el que se li hauria de buscar és una cessió perquè amb un jugador com Busquets per davant no tindria minuts. I també m'agradaria parlar d'un nom que evidentment per l'any que ve no puja al primer equip, però d'aquí un parell d'anys o tres sí que crec que pot ser un jugador important, és Carles Aranyà, el jugador del juvenil, que l'he vist personalment en alguns partits i crec que d'aquí un temps pot ser un gran jugador pel Barça. Molt bé, entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Avui ens la porta Pau Alà, ens parlarà del Roland Garros. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Pau! Bueno, com has dit, us parlaré del Roland Garros que s'està disputant aquests dies a París. Primer us començaré parlant del quadre masculí. Com ja sabeu, el Roland Garros és un gran slam, cosa que vol dir que els partits es juguen al millor de 5 sets pel que fa al quadre masculí, és a dir, qui guanyi 3 sets és el qui s'emporta el partit. I bé, avui dia 3 de juny s'estan disputant les semifinals. La primera semifinal ja ha acabat, que era la que jugava el número 1 del món, Novak Djokovic, segurament el favorit per guanyar el torneig, tot i que és un gran slam que encara no l'ha guanyat, que de moment se li està resistint, i ha guanyat per un fàcil 3-0 a Thiem, el jugador austríac, un jugador molt jove que realment ha donat la sorpresa en aquest Roland Garros, ja que ja s'estava dient que era un jugador que prometia molt, però ha fet grans partits en aquest torneig, però que finalment amb Djokovic li ha sigut impossible. L'altra semifinal ha sigut s'està jugant ara entre Wawrinka i Andy Murray. De moment el jugador anglès Murray va guanyant 2-0. S'ha de dir que Wawrinka és el vigent campió, és el jugador que va guanyar l'any passat el Roland Garros. I bé, destacar que aquest Roland Garros, Nadal és el jugador que ha guanyat més vegades aquest Grand Slam, 9 vegades en els últims 10 anys, dels últims 11 anys. Els altres dos jugadors que els han guanyat són Wawrinka, com he dit l'any passat, i Roger Federer el 2009. Bueno, parlant de Nadal, es va retirar per lesió a la quarta ronda quan havia de jugar el partit contra Marcel Granollers, i dir que si hagués avançat que Nadal de moment estava fent un torneig molt bo fins que es va lesionar, s'hagués trobat en una hipotètica semifinal amb Novak Djokovic. I també destacar la baixa per lesió de Roger Federer, un dels millors jugadors de la història del tennis, que ja des del primer moment va dir que no es podia presentar al Roland Garros. I bueno, també repassar una mica el quadre femení. Tot i ser un gran slam, els partits femenins sempre juguen al millor de 3 sets, és a dir, qui guanyi 2 sets guanya el partit. I de moment la final es jugarà entre Serena Williams, que ha guanyat a Bertens per 2-0, i la jugadora que porta ja molt temps dominant el quadre femení des d'uns anys seguits, i la final la disputarà contra Garbiñe Muguruza, la tenista basca, que en l'últim any s'ha sentat com una de les millors jugadores de tennis. I bé, dir que les finals, pel que fa a la final femenina, es disputarà dissabte 4 de juny a les 3 de la tarda per Discovery Max, i la final masculina, que de moment Djokovic està esperant rival entre Wawrinka i Murray, es disputarà el diumenge 5 de juny també per Discovery Max, però encara no s'ha acordat l'hora. Molt bé, doncs amb això ja acabem la darrera tertúlia de la temporada. Si voleu afegir alguna cosa ja per acabar.
Bueno, a mi m'agradaria afegir que aquest cap de setmana es disputa el Gran Premi de Catalunya de motos. Accidentat ja, ha començat accidentat amb un pilot a l'hospital, Luis Salom, o Luis... un pilot que està bastant greu, s'ha endut a l'hospital, en la fase d'entrenaments de Moto2. Bueno, i que veurem si a venjança dels aficionats catalans i espanyols pel que va haver pels xiulets que van patir Márquez i Rossi a Itàlia, veurem si aquí passa el mateix a l'inrevés. Molt bé. I bueno, dir que ja comença aviat la Copa Amèrica i l'Eurocopa també, a veure i també hi haurà les Olimpiades, per tant un estiu amb clau esportiva bastant intens. Molt bé, doncs tornem a retrobar al setembre amb noves tertúlies, ja camí de la tertúlia número 99, que porta el nom del programa, i bé, suposo que voleu agrair a tots els seguidors i seguidores que fidelment us han anat seguint al llarg d'aquesta temporada també, i felicitats especialment per vosaltres, per la vostra perseverància, i ens tornem a trobar al setembre aquí amb nous programes. Bona tarda a tothom i bones vacances!